deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el Quiqui. Quiqui Ràpid, el podcast del Quiquiriquic. Bon dia, què tal, com esteu? Benvingudis al Quiqui Ràpid, el podcast en què avui sí, puedo prometer i prometo parlar català. Puc prometre i prometo que parlarem del tema que m'havia preparat. I el vostre podcast express preferit, també. Això també ho serà, perquè per un tema, i podeu enviar missatges al 644 82 17 15. Una línia que al loro no cancel·laré, no anul·laré durant les vacances. Me la quedo. Pel que sigui, seguiré pagant religiosament aquests mesos d'estiu Sí, per no perdre-la, bàsicament, perquè si no hauré estat aquí fent el gilipolles. Amics, amigues, amiguis, en el darrer programa vaig intentar parlar de la impuntualitat, però de cop i volta vaig fer aquella cosa de posar veuetes com si hi hagués algú més parlant i dir: oh no, la impuntualitat no, sisplau, ajuda, Déu meu, no puc, no, em desintegro com un dolent de bola de drac. I vaig acabar buscant el número en què en Son Gohan mataven cèl·lula i parlant d'en Kaito i el cor de la ciutat. Veu escoltar el programa ahir o l'heu escoltat fa 2 minuts si esteu fent tot això d'una tirada. O en algun altre moment, jo què sé, no m'hi fico en la vostra vida. Però, he parat, m'he canviat, m'he deixat anar una mica el cabell, m'he canviat de samarreta, estic fent veure que és un altre dia i fa ni 5 minuts que estava jo parlant aquí d'en Kaito, però no passa res, és un altre dia i m'he posat tremenda samarreta, he de dir, pels que no ho estigueu veient, és la samarreta de Llum, Foc, Destrucció, de pit i collons, una samarreta que em va regalar la meva estimada Gemma, cors de Millennial per tu, des d'aquí i des de qualsevol lloc, sempre cors de Millennial per la Gemma. És una samarreta, he de dir, molt còmoda, flipant també, és bastant flipant. Una samarreta que també té l'Epic Meal Time, Epic Meal Time també tens aquesta samarreta, que jo ho sé, que ho hem parlat al Kikirikic, que és el programa important i el que realment importa, i els divendres a Twitch, a les 8 del matí, com uns locos, allà. I és una samarreta doncs, que he vestit en moments importants de la meva vida perquè sí, i ja està, no sé, no cal entrar en detalls, suposo, o sí, no, ja ho anirem veient. Total, que amb impuntualitat, perquè portem ja aquí, anem camí dels 3 minuts del programa i no he començat a parlar de la impuntualitat. Ai, amics, la impuntualitat. Vosaltres sou puntuals? O sou d'aquestes persones que arriba sempre tard, a les quals maleeixo una mica? Vosaltres sou d'aquella gent que just, exacte, clavat, o sou d'aquella gent que arriba molt abans? Arribar molt abans és ser impuntual? Jo dic no. Jo durant molt de temps he estat aquesta persona que arriba molt abans, el per si de cas, el tal i que qual, el no sé què, qui soc alhora. Ara, que m'he d'enfrontar a Rodalies, doncs encara més la tècnica increïble d'agafar 2 trens abans per arribar a l'hora. No passa res, però és així. És una cosa que estem treballant. I que de vegades doncs, Rodalies decideix anar a l'hora i sí que arribo massa aviat i no passa res. Però, tot això per dir-vos una cosa. Ara em posaré seriós, em posaré intens, em posaré allò que tindreu ganes de pagar el podcast. Vinc a dir-vos que sigueu puntuals, ja està, era això, era tot el que volia dir, d'acord? Era això només, sigueu puntuals, de veritat, no costa res ser puntual, és que recordo, ser impuntuals us durà pel mal camí a la vida. M'hauria de posar unes ulleres i posar-me el cabell canós em sona que és un cognom. En fi, recordo una noia del meu institut, la Paula, que sempre, però cada puto dia, arribava tard a classe, al batxillerat. I al final la van acabar... Com va anar la cosa? La van fer fora, li van dir que si marxava de l'escola la passaven de curs, però que si no marxava de l'escola la suspenien per tots els retards que havia acumulat.
Crec, juraria que van així i ja potser m'estic equivocant, però diria que van així. És una persona que, suposo que és una persona, espero que sigui encara una persona, no s'hagi convertit en llimac, no? Per favor. És una persona que, o almenys abans, era un estudiant, vale? Deixem-ho aquí, sí, molt bé. Era un estudiant que, és que no m'agrada, o sigui, una persona que fa anys que no sé res, doncs toquem fusta i espero que tothom estigui bé, però vaja, coses. Era un estudiant que deia que no creia en els despertadors, està bé, jo no crec en els paraigües, i que despertava quan el cos despertava i ja està. I em sembla bastant guapo. Em sembla bastant guapo com a concepte i tant de bo poder fer això a la vida, però la va dur pel mal camí, suposo, no ho sé. Que us poseu puto despertador, que és una merda despertar-se amb despertador. Sí, però que sigueu puntuals, que no feu esperar la gent. Sobretot no feu esperar la gent. Sobretot això. No feu esperar la gent. Ara, no sigueu tampoc els fills de puta que quan està plovent a març va conduint per l'autopista a més velocitat de la permesa, fins i tot quan està plovent a març. És un tema aquest també. Millor arribar tard que no arribar. Direcció General de Trànsit. Quin podcast de merda m'ha quedat, la veritat, aquí. Jo, en el fons, quan he començat a gravar això, ja fa un quart d'hora, per parlar de la impuntualitat, i ha aparegut en Cèl·lula i en Kaito i en Son Gohan i tota aquesta gent, jo tenia una cosa a dir que m'ha volat. Per tant, una altra vegada, aquest és el podcast en què acabo sense parlar del que realment m'havia preparat. És increïble. És flipant. No sé, jo no sé com ho faig. El Kiki Ràpid és el podcast del Kikirikik, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.